La flexibilització de les mesures de seguretat Covid han permès recuperar les gales benèfiques que solen organitzar les entitats sense ànim de lucre per recaptar fons per poder tirar endavant els seus projectes i activitats. Un exemple n'és la gala benèfica que l'Associació Tramuntanets va dur a terme la tarda d'aquest passat dissabte al Teatre Municipal amb l'actuació del Club Gimnàstica Roses. Espectacle que fa més d'un any que no podien dur a terme, fet que ha afectat negativament el finançament d'aquestes entitats socials, com és el cas d'aquesta associació creada per pares i mares de nens amb necessitats educatives especials. Sí, perquè no hem pogut fer colònies aquest estiu al casal, sempre anaven 2 dies de colònies, no les hem pogut fer. Les activitats de dissabte hem tingut que començar a cobrar la piscina d'algun pare, perquè no ens arribava, i hem tingut que pujar la quota del casalet de Nadal també. Aquesta primera gala benèfica de 2021 va comptar amb la participació del Club Gimnàstica Roses, que va oferir un espectacle on es va combinar la gimnàstica rítmica amb la dansa urbana. Un cop més, rosins i rosinques van mostrar la seva solidaritat amb aquestes causes i van omplir l'aforament permès del teatre, que en aquests moments és del 50%, a les dues sessions que es van celebrar, la primera a les 5 de la tarda i la segona a les 7. Això va fer que Tramuntanets aconseguís una bona recaptació que els permetrà recuperar les seves activitats habituals sense cap sobrecost pels pares i mares. La primera sessió l'hem emplenada i la segona crec que han quedat 10 entrades lliures. O sigui que estem molt contents i hi ha hagut molta participació de fila zero, quasi 30 entrades de fila zero, que està molt bé, molt bé, molt bé. Estem molt contents. Entre el sorteig i les entrades quasi els 4.000 euros hem pogut recaudar, sí, estem molt agraïts. Des de l'entitat volen agrair el suport de totes les persones que els hi van fer companyia la tarda d'aquest dissabte, les que van comprar entrada de fila zero i especialment a les entitats i comerços que col·laboren amb Tramuntanets cedint obsequis pels sortejos en què solen comptar habitualment les gales benèfiques com aquesta.